En breus moments començarà el seu pregó en el casino de la Floresta. Per aquest motiu hem parlat amb els encarregats de fer-lo, que són el cau de la Floresta. Anem a veure-ho. Hem explicat primer què és el cau, el nostre objectiu i raó de ser, que és educar en valors bàsics essencials, com la solidaritat, el respecte a la natura, la laïcitat i molts altres molt necessaris en aquesta societat on sovint el materialisme pesa més que les persones. Després els pares el que hem fet és una exposició de com està organitzat el cau en unitats formades per nens de distintes edats que tenen objectius més específics segons el moment de desenvolupament d'aquests nens, i però sempre educant, com diu Adam, educant en els valors bàsics de la laïcitat, de la responsabilitat, de fer-se més persones i més solidaris. Doncs nosaltres, els nens, bàsicament, quan venim al cau, doncs amb els caps fem les activitats i no sé, ho vivim, és que no sé com dir, ho vivim com, no és com anar a l'escola, que és algo obligatori, sinó venim perquè ens agrada i és algo que fem perquè, no sé, sí, perquè volem i no sé. Portes molts anys que el cau? Sí, porto des del tercer any de Follets. Vols seguir? Sí, vull arribar fins a CECAT, també m'agradaria. Creiem que ser pregoners és un reconeixement a la tasca que portem fent a la Floresta des de, ja ho he dit, fa 27 anys, i també creiem que arriba en un moment oportú perquè aquest any hem fet molts esforços per implicar-nos més en el barri, hem participat a la cavalcada de Reis, tenim un cap ficat a la comissió de festes, hem canviat altres de campaments per no solapar-nos amb la festa major, i creiem que és maco que des de la comissió de festes de la Floresta s'hagi pensat en nosaltres per fer el pregó després d'haver fet aquest esforç. Doncs de moment sembla que tenim bon futur perquè hi ha molts infants i nois i noies, de moment tenim prous caps, tenim local, així que hi ha peticions de gent que vol venir l'any que ve, així que de moment bé.